Hola, bona tarda a totes i a tots, bona tarda a tothom. Tornem a estar aquí a la biblioteca. A la biblioteca i tornem al cine, amb els Jaumes. Ha passat a l'estiu i hem anat al cine i ara volem explicar coses. Jaumes, què tal? Bona tarda. Bona tarda, molt bé. Ben retrobats, podrem dir. Hola, oients, molt bona tarda i ben retrobats, com diu el Jaume. Això de que hem anat al cine és veritat, però no hem anat a veure aquesta pel·lícula que avui comentem, No, Avui és Raíces Profundes, no? Raíces Profundes. Nom original, Shane. Shane. Està basada en un llibre que Sí. es deia que del mateix títol. El llibre és del Jack Sheffer. I jo el que em sap greu que no t'hi he avisat que tenien que venir amb Smoking avui. Amb Smoking havien de venir, per Perquè, què? clar, home, perquè comentem una pel·lícula que s'ha de fer amb Smoking. S'ha de fer amb Smoking, és una pel·lícula... Però expliquem que és un western. Perquè Sí. si diem això del Smoking, igual la gent es pensa que estem parlant d'un thriller, i no? Ho podem explicar de moltes maneres. Sí, Jo m'he fet una mica de xuleta, vinga. perquè els oients sàpiguen que estic llegint, però és un llegit de coses que jo penso. Molt bé. I us hauria de dir que les millors pel·lícules són aquelles per les que els anys no passen. O com que estem en terra de vins, doncs com el vi, que amb el temps guanyen. I aquest és el cas d'aquesta pel·lícula. Sí? No, Jaume? Sí, perquè és una pel·lícula molt moderna per l'època, molt moderna perquè té un ritme molt lent. És una pel·lícula molt llarga per l'època. Normalment en aquella època les pel·lícules Hora i mitja, 90 duraven una hora i mitja. Una hora i mitja, això Aquesta sí. dura gairebé dues hores, hores. I és una pel·li que necessita temps. Necessita el seu temps per desenvolupar l'acció de la manera que la desenvolupa. Que la van desenvolupant. Sí. Jo és que per mi, a veure, jo recordo la primera vegada que vaig veure Raíces Profundes, que ja és molt recordar perquè poder l'he vist 20 vegades, era bastant nen, però l'obertura de la pel·lícula, per dir-ho en termes musicals, o sigui, és que és un meravellós pla llarg, és un meravellós pla llarg, Sí. que ens ensenya tota la vall, i el noi, el Shane, a cavall, acostant-se a poc a la que ha de ser la seva casa temporal durant la pel·lícula. Sí. Doncs des d'aquesta seqüència fins a l'última, que ell també marxa, a poc, Sí. tot plegat és una meravellosa obra d'art. Sí. És una obra d'art amb majúscules. Sí, cal dir que aquesta pel·lícula està filmada amb gran angular. Sí. Aquesta és una pel·lícula de grans extensions. Sí. Contínuament es veuen les muntanyes del fons, es veu tota aquella planura amb aquestes muntanyes a darrere, contínuament, i quan hi ha una acció te l'ensenyen normalment de bastant lluny. Ara també parlarem d'això. Ara parlem d'això. Perquè són coses, com tu acertadament has dit, que criden l'atenció des de la primera visualització de la pel·lícula. Sí. I a mi rumiava i em va fer buscar on estava filmada aquesta pel·lícula. Aquesta pel·lícula està filmada a l'estat de Wyoming. I aquelles muntanyes Sí. que veiem al fons, nevadetes tan maques, precioses, Sí. allò és part del Parc Nacional Grand Teton, que es va rodar allà. I són uns espais, com tu dius, oberts, grandiosos, meravellosos. Sí. I aquesta pel·lícula per mi té dues particularitats. 3. Té un guió elaboradíssim, Sí. però després el guió té dos afegits, perquè tant la música com la foto per mi formen part del guió, Bueno, clar, és que... perquè apel·len a l'acció directament de la Clar, pel·lícula. és que aquesta pel·lícula és una d'aquelles pel·lícules que quan hi ha música és perquè hi ha d'haver música. Perquè hi ha moltes escenes que transcorren en silenci. Molt, En silenci. amb mirades i gestos, I ja està. i ja està. I com a molt algun soroll. Sí, bueno, hi ha sorolls descriptius. Exacte. Ja Però la música hi és quan hi ha de ser. Sí. No és d'aquelles pel·lícules, a més, sobretot això passa molt amb els westerns, diguem, no tan bons, Sí. que hi ha música a tot arreu.
I penses, al final ja te'n canses, tant de banjo i tant d'això, es fa pesat. Aquesta no. Aquesta només fa servir la música en moments molt... Admeto la música a tot arreu, com dius tu amb el western, si és de l'Ennio Morricone. Els altres en sobren. El gran Ennio, si no vau anar a veure Ennio el Maestro, us vau perdre una obra mestra. No hi vam anar-hi. Doncs una meravella. Va passar per alt. Una meravella. Hem de dir amb els oients, aprofitant l'incís aquest, que algun dia comentarem una pel·lícula de nens. Ah, sí, també. Perquè vam anar a veure l'Indià, el Tadeu Jones. Tadeu Jones 3. Una pel·lícula fantàstica que surts amb una energia renovada i que t'has fet un tip de riure, però que a més també fa pensar, Sí. A més també, perquè aquests tres arqueòlegs dic que és que això és el sum de la veritat. Sí, tal qual. Tal qual. Tal qual com és ara. Dic, bueno, mira, tornant a la pel·lícula, ja me'n permets que faci una mica de fitxa tècnica. Sí. Bueno, després, els actors ja els direm després. Vull destacar de la fitxa tècnica el director, George Stevens. George Stevens, a mi, aquesta pel·lícula i El Gigante, i després alguna del John Ford, i ja em puc morir tranquil. Perquè El Gigante també és una gran pel·lícula. El Gigante és una gran pel·lícula. Una grandíssima pel·lícula. Sí. Amb un altre to i amb un altre format. Bueno, és un western també. Sí, però és en gran format. Aquest és un western intimista. És un western nostàlgic, d'aquells crepusculars que diuen. Crepuscular. És un western crepuscular, el Raíces Profundas és un western crepuscular. Totalment. Va tenir l'Oscar a la millor fotografia. L'únic que ha tingut. Sí. Va estar nominada a 7 o 8 Oscars, però només li van donar la millor fotografia. Però aquesta pel·lícula està guardada a l'arxiu de documents imprescindibles del Congrés dels Estats Units. O sigui, vol dir que està classificada dintre les 100 millors pel·lícules que s'han filmat mai. Exacte. I poques tenen l'honor d'anar a parar Només 100. aquest arxiu. La música que hem dit és del Victor Young. I, a veure, a mi la música m'agrada molt. Crec que hi entenc una mica, perquè, a veure, per entendre's tampoc has d'entendre de música, però sí que has de saber distingir algunes coses. I jo per mi, la música és emotiva i descriptiva. És una gran partitura, simfònicament és impecable. És una música que podia passar per una partitura clàssica de l'Aaron Copland perfectament. Sense cap problema. Acompanya l'acció amb una gran precisió emocional. I això s'agraeix. Sí, perquè forma part de la pel·lícula, la música. Es nota molt que està composada especialment per aquesta pel·lícula. Que no està feta pensant amb lo bonica que podia ser o amb, no sé, amb el virtuosisme de qui la composés. No. La música d'aquesta pel·lícula està al servei de la pel·lícula. I tant. I la música i pel·lícula s'hi venen... S'avenen molt bé perquè, ja et dic, no és una pel·lícula en què la música sigui dominant, no, però és una pel·lícula en què la música és imprescindible quan surt. Sí. Quan hi és per alguna cosa. Llavors, a veure, què més en podríem dir? Jo també em va cridar l'atenció que, siguent un western, és una pel·lícula pacifista. Sí. Que estem parlant del 54, Sí. Que no és com ara. Abans no se'n feien de pel·lícules pacifistes. No. I els índios encara eren els dolents. Sí. Doncs aquí ja trencava una mica el motllo, Sí. perquè a pesar de que hi ha escenes violentes, Sí. però la pel·lícula és molt pacifista. Sí. De fet, aquesta pel·lícula, jo crec que aquesta pel·lícula, bueno, ara sense voler fer un spoiler, perquè no li rebentarem amb ningú que no l'hagi vist, perquè la nostra intenció quan fem això és que la gent vegi aquestes pel·lícules, que les descobreixi. I al final la recomanarem d'una manera molt... Exacte, sense ànim de fer un spoiler. Aquí hi ha dues pel·lícules en una, perquè hi ha dos fils. Un és l'acció pròpiament dita, que seria una família de grangers. De grangers. Sí, o pagesos, més bé. Pagesos, sí, ells volen llaurar la terra, volen conrear la terra i de més, i estan al mig d'una planura on sempre ha pastat el ramat, i llavors això porta un conflicte, diguem, amb la família, no?, que va arribar primer... Amb el ramader dominant. Amb el ramader dominant, que va arribar primer, que els vol fer fora. Vol fer fora amb ells i amb totes les famílies que s'hi han establert. Els hi sobren tots. Exacte. Llavors què fa? Bueno, quan veu que no pot amb aquesta família, el que fa és llogar un pistoler
per mirar de... D'aclarir. Exacte. D'aclarir el cens. Això mateix, d'aclarir el cens. I què passa? Doncs que arriba un altre pistoler que està una mica de tornada de tot, Sí, que no vol ser-ho. que no vol ser-ho o que vol deixar de ser-ho. I que li pesa la seva història personal. Exacte. Li pesa molt. La primera escena, quan el veiem, ja veiem que és un home que ve de lluny i cansat. És el que hem dit Cansat del abans de cafè. crepuscular. Vol acabar ja aquella etapa. Ell vol acabar aquella etapa i es troba amb una família que l'acull com si fos casa seva. Sí, però després d'un incís, Primer, si tu te'n recordes, Sí. el Van Elfin té una mica de repart. Primer no, però Ah, després sí. té una mica de repart perquè es pensa que és el pistoler que ve a treure's fora. Clar, sí. Però És que després quan d'entrada no el venen... coneixen. No el coneixen, però després quan venen els sequassos del ranxer Se n'adona que i no se llavors ell els defensa, llavors Exacte. se n'adona que es havia equivocat. Que és dels bons. Que És dels bueno, bons. entre cometes. Clar, aquí hi ha una història d'amistat. Sí. Hi ha una història d'amistat molt important, bueno, no només d'amistat, hi ha una història de com un home que vol deixar enrere el seu passat aconsegueix que els altres s'uneixin i vulguin lluitar pel que és seu. Dic, el granger que l'acull, diguem, ja d'entrada és combatiu. Sí, Ell no vol marxar, no? És combatiu pacifista, però és combatiu. Combatiu pacifista, però ell sempre està disposat a parlar, perquè sempre li diu, quan li diuen que ha d'anar a veure amb aquest ramader, ell diu, jo sempre aniré a parlar perquè jo sempre penso que el diàleg és la millor solució, però té molt clar que d'allà no es mou, això ho té claríssim. Clar, això és una història és que seria pràcticament una pel·lícula de col·legues, perquè al final s'acaben fent amics, i aquest defensa, doncs, amb aquestes famílies que es volen estar. Bueno, una pel·lícula de col·legues entre cometes. Entre cometes, perquè aquí hi ha la segona part. L'amistat amb aquesta família, Sí, clar, li comporta, amb el Shane, li comporta també uns càrrecs de consciència. Sí. Jo diria que 2 o 3. sí, Primer que veu que el fill l'admira massa, Sí. i això va en deteniment de l'admiració que ha de tenir amb el pare, el fill el veu com un heroi, com un heroi. I amb el pare també, però no tant. no tant. Clar, i això amb ell en principi ja se'n va donar compte. Sí, Després hi ha el tema de l'amor platònic, per dir-ho d'alguna manera. bueno, i aquí tenim un amor impossible, que és la Sí. segona línia d'aquesta pel·lícula. Bueno, diguéssim que és un amor impossible pels convenciments de tots dos, de la dona i d'ell. Bueno, i ell no seria mai capaç. No. Ara, és molt interessant, perquè en aquesta pel·lícula hi ha un moment. Clar, estem parlant de l'amor platònic que hi ha entre la dona del granger, Del granger i ell. i el Shane, el protagonista, Sí. l'expistoler, que no arriba mai a res, no passa mai res. Ara, hi ha un moment en què el marit li diu amb ella, me'n vaig perquè m'han citat, si no torno, sé que hi haurà algú que Que et cuidarà bé. cuidarà. Sí, això Hi ha una història entre això mig. també és molt de pel·lícula de col·legues. Sí, però hi ha una història aquí al Hi mig, ha una hi història, ha dues clar. línies, Clar. diguem, argumentals, Sí. una és la lluita contra el pistoler, però l'altra és tota aquesta història, aquest amor I jo crec impossible. que el Shane fa, amb aquesta història, diguéssim, d'amor impossible, també té molt en compte l'amistat amb el marit, amb el granger, clar, per molt que li agradi aquella noia i aquella dona, no pot portar a terme res, perquè Evidentment, la lleialtat amb el seu amic, amb el marit, és abans que tot. però és que això I jo per ho això saben. marxa ella, I això ho saben tant ella com ell, Sí, tots dos. Tots dos ho saben, d'entrada, això ho tenen molt clar, tots dos, que allò no arribarà mai No, enlloc, perquè ella és una dona d'aquelles d'abans, amb les seves flaqueses molt petites Sí. i els seus convenciments molt grans. Clar, i el que té ella és com una admiració també, Sí, i bueno. vulguis o no, bueno, i a veure que es ben plantant, el Shane. I a més se'l presenten bé, perquè segons hi ha una cosa curiosa. Es veu que van canviar la vestimenta amb el Jack Palance i l'Alan Ladd. O sigui, en principi, el guió Sí. presentava l'Alan Ladd de negre Sí. i el Jack Palance no de blanc, però més clar. Sí, I llavors el George Steven va dir, no, això no va així, això ha d'anar Al revés. Al revés. Al revés. I l'Alan Ladd va no va blanc, però va doncs, No, un beix, un beix beix. molt clar, Sí. molt clar, i el Jack Palance va de negre rigorós. home, va de negre com ha d'anar de negre un bon dolent. Sí, Perquè sí. aquí el dolent és el Jack Palance, ojo, Doncs mira, jo tenia aquí escrit que, ja et dic, i això són reflexions meves, que jo també em puc equivocar, però jo tenia escrit aquí que el muntatge de la pel·lícula, com te deia, doncs també és en si mateix una obra mestra. En detalls de muntatge simples, molt simples però efectius.
primers plans, com has dit tu, detallistes, plans mitjans oberts a l'acció, que ve propera, i aquells plans del clímax final, del duel, Sí. a la taverna, clar, i allò és... Posava molt a aquest home, jo no sé, suposo que ho feia expressament, però li agradava molt posar la càmera a prop de terra. Molt. Hi ha molts plans que estan fets amb la càmera I molt baixa. sobretot allà a la cantina, quan el plan cantina, d'en sobretot. mira des de baix, Perquè veiem amb els ulls del nen. amb els ulls del nen. Sí. Sí. I el Però nen- tota aquella seqüència, Sí, amb si tan curta però en si tan llarga, sí. allò és... Jo el que va idear tot allò, la ment que va idear tot aquell muntatge, aquella seqüència, és un privilegiat de la vida. No, està feta, és una pel·lícula que està feta, diguéssim, amb els cànons de Hollywood. Sí, no surt dels cànons No de surt Hollywood, dels cànons de Hollywood, però però s'acosta és molt, molt modern. I s'acosta molt als cànons estètics i efectistes del cinema europeu. Sí, molt. No és una pel·lícula americana hollywoodense, No. Més aviat és una pel·lícula anglesa, Sí. que dic jo, entre Sí, cometes. seria més europea. Eh? amb Que aquest sí? sentit. Sí, seria més europea. Sí. I després hi ha escenes que suposo que, bueno, no suposo no, ho sé segur, que estan fetes expressament, perquè hi ha escenes molt emotives, hi ha un moment en què maten a un secundari. Sí. Aquella escena està gravada amb un pla general que es veu arribar de lluny, molt lluny, a l'home que el porta, amb el secundari aquest que el porta a cavall, que és mort, i ell va cridant, l'han mort, han sigut els no sé qui, l'han mort, no sé què. És eterna, aquella escena, és llarguíssima. Sí. Ara hi ha una tensió continguda amb aquella escena, perquè nosaltres veiem el que veu la família, que és que s'acosta algú amb un cavall, amb un altre cavall que porta un mort, Amb un mort i ningú sap qui és. i ningú sap qui és. I llavors aquell estàs Poden suposar que i també... dura, També és molt fins que arriba. impactant les seqüències abans, quan maten amb aquest. Sí, Allò és molt dur, molt. Perquè és una mort És una gratuïta. tensió, i és una tensió tremenda. Una tensió tremenda i una mort gratuïta al 100%. Sí. I a més és el que dèiem, sense música. Sí, no. Tota aquella estona l'únic que sentim són els diàlegs i els sons. Sí, i els trons de la Sí, els tempesta que trons de venen. la tempesta Els trons de la tempesta que s'acosten. Que fan com un contrapunt perquè t'estan dient, ui, aquí s'acabarà mal. Ja ho veus, que acabarà malament allò. Es veu venir. Però encara que ho vegis a venir, està fet amb una tensió, aquella seqüència, impressionant. Magistral. La veritat és que sí. I el color, que és tractat com... Jo dic que és tractat com aquell pintor que pinta un quadre, Sí. que tria el cromatisme precís, no ja de cada plano, sinó de cada racó d'aquell plano. Sí. Perquè, escolta'm, la seqüència... No busquem ja els plans finals. La seqüència inicial és d'un cromatisme senzillament meravellós. Sí, està fet amb Technicolor, Però- explotant tots els recursos del Technicolor. Clar, no és filmant Technicolor. No. No, escolti, això és una altra cosa. És aprofitar el Technicolor. Això és una càtedra de com s'ha de filmar en Technicolor. Sí, senyor. Sí. Sí. Jo ja et dic, a mi és que aquesta pel·lícula m'entusiasma molt. Sí. Després també et donen una lliçó moral, hi ha moralina, però no és una moralina d'aquelles pesades. És una moralina lògica. Que dius, home, a mi m'agrada que els bons també guanyin. Sí, clar. Després es va posar de moda que els bons no guanyaven. Bueno. Però a mi no m'agradava això. A mi m'agrada més això, no? Que aquest senyor, que ve d'una etapa de la seva vida molt turbulenta, que li pesa la consciència, perquè es veu que li pesa, Sí. arriba a un lloc on pot descarregar tot allò i fer el bé. I sortir ja com un home alliberat de consciència. Sí, però se n'ha d'anar. Se n'ha, home, no es pot quedar allà, No es perquè pot no quedar pot fer allà. de pare ni de marit. Clar, I el que tenia que fer ja ho ha fet. exacte. Ell ja ha fet el que tocava. Exacte. És fer el que toca. Sí, exacte. Fer el que toca. Sí, fer el que toca, que t'ho trobes pel camí perquè s'ho troba, Sí, però quan s'ho troba fa el que ha de fer. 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 Comporta com una persona amb valors. Bueno, com anem de temps, Ramon? Bé, 5 minutets més, va. Ui, diu bé, 5 minuts, passen de seguida. Anem pel repartiment? Anem pel repartiment. Va, canta. Tenim a l'Alan Ladd com a Shane, que l'Alan Ladd era
El bo. El pistoler, diguem. Sí, però el bo. Ex-pistoler que arriba a la... Abans en dèiem el noi. El noi, el protagonista. Sí, el noi. No? Sí, s'hauria de dir Jack amb aquesta pel·lícula, perquè és el típic Jack Sí. de les pel·lícules que arriba, no?, de lluny, Sí. i ja se'l veu que ha tingut una infància complicada i una vida complicada, Sí. però es diu Shane. Sí, es I diu li Shane. diuen Shane tota l'estona. Segurament el millor paper que ha fet l'Alan Ladd Ja en parlem. en tota la seva carrera. Bueno, tenim el Van Helsing, no? Sí, que és el granger, és el marit. El marit. I després tenim també el Jack Palance, Sí, la Jean Arthur, que és la noia. és la noia. I després hi ha diversos secundaris, que Sí. el Ben Johnson, Sí. l'Emil Meyer i el John Dierkes. Però hi ha un secundari que per mi se'l podia haver estalviat, Quin? el nen. Per què? Perquè no enganxa aquell noi. Perquè el Hitchcock sempre deia que no s'ha de treballar mai, No, ni no, amb animals de companyia ni amb nens. Mira, jo... Fa una cantarella amb la versió original que és insuportable. Sí, i a més, bueno, jo aquí tinc escrit el que jo penso, el que penso, no? Que els actors fan unes interpretacions fantàstiques. Sí, L'Alan Ladd aconsegueix, sens dubte, la millor interpretació de la seva carrera. sí. Però sens dubte. Segur. I el Jack Palance també. També compon un dolent malvat i pervers, Sí. difícil d'oblidar. Sí. Només veure'l saps que és la sublimació del mal. Ja ho saps. Només sí. el veure, el primer plano, aquest és el dolent per força, és la sublimació Sí. del dolent. I la Jean Arthur, que es va despedir del cine amb aquesta pel·lícula, no podia tenir un millor comiat. No. la veritat és Està que sí. soberbia. Està molt bé. En el paper d'esposa, mare i dona. Sí. Dona, per l'amor fallit, esposa perquè està casada i mare perquè té el nen. Aquest amor prohibit. Doncs el nen és necessari. Sí, home, però hi ha una cosa que es diu càsting. I el director de càsting aquí no sé. Bueno, Déu-n'hi-do, l'espavilat que estava el nen. Sí, no? però... El que passa que... Sí, no, a mi no. Bueno, una mica també es buscava, jo crec que hi havia aquesta lectura de que veiéssim la pel·lícula amb els ulls del nen. El que passa que no acaba de funcionar. No acaba de funcionar. Això no acaba de funcionar. I no és una crítica destructiva, vull dir, No. és una crítica per dir el que a mi em sembla. És que ja em va semblar, des de la primera visualització ja em va semblar que el nen no enganxava ja. No, el nen no està... Bueno, no és que estigui de més, però diguem que no... però... El protagonisme que té no caldria que el tingués tant. Però bueno... Però no molesta, gens. No, llavors tenim el Van Helsing, que aconsegueix no quedar-se eclipsat davant d'aquests superactors, no? Sí. I els secundaris, tots ells també estan molt bé, Sí. que també he escrit aquí, potser amb l'excepció del Brandon de Wilde, que jo el trobo postís i poc natural. I això és una opinió molt personal. Aquest quin és? El nen, no? El Brandon. Ah, el nen. Ah, vale. No, tots els altres estan fantàstics. Tots els altres estan Tots els altres, a veure, tots els altres són secundaris, però com s'entenia abans el ser secundari. Ara, no és que passi ara, ha passat tota la vida. A vegades un secundari es menja el protagonista, sense voler, perquè a vegades són molt bons. I se'ls mengen els protagonistes, perquè a vegades els protagonistes no arriben i els secundaris se'ls mengen. Però hi ha una colla de secundaris que sempre fan de secundaris que sempre estan bé. Sempre. En totes les pel·lícules. Fan el que toca. És que el que ha de fer. aquells secundaris podien ser protagonistes d'ara de qualsevol pel·lícula. I tant. Perquè tenien una escola, Sí. que això suposo que es deu adquirir poder amb el temps, però que ara no els veus. Perquè ara doncs, hi ha papers, hi ha protagonistes doncs, molt encasillats, no tenen aquell matís d'interpretació que tenien tota aquesta gent. Bueno, ara el problema és que quan algú funciona amb un tipus de pel·lícula determinat, l'encasellen allà i és molt difícil sortir. I ja està. Molt difícil sortir, ara és més indústria que mai. Doncs bueno, el color, ja dic, és com comentàvem abans, que és d'un cromatisme elegant i matisat, i és, sense voler-ho, un element més del guió, com hem dit, no? Sí. Amb la llum i la intensitat adequada a cada pla, que fa que ho disfrutis tot. Sí. O sigui que jo aquí dic pel·lícula de visió obligada. Sí, aquesta és obligatòria. Repetim, sens dubte, una obra mestra del gènere i del cine. Sí. I que si poden no se la perdin. No, evidentment, aquesta s'ha de veure. Aquesta està penjada no sé on. Aquesta està a l'Amazon Prime, però s'ha de comprar. Sí, s'ha de comprar. S'ha de comprar. Amazon Prime, bueno, o llogar. Sí. No sé si val 2,99 o una cosa així. És relativament barat perquè en el cine Sí.
ja és més car. Ja és més car. Però que vagin al cine, no, per això no han de No, deixar no, al no, cine. no, s'ha d'anar al cine i més Que o menys vagin al això. cine i si pot ser el Kubrick Clar. de Vilafranca o el Cineclub de Vilafranca, millor que millor. O les sales així, Millor que millor. qualsevol de les dues. Millor que millor. Mira, avui tenim... Què teniu? Bueno, avui ja haurà sortit, quan digui això, però jo per si de cas ho dic. Avui tenim un documental molt interessant, francès, que es diu Retorn a Reims, al Cineclub, Sí. que és, el que explica bàsicament és com una ciutat bàsicament obrera acaba votant amb els anys el Front Nacional de la Llengua. Ostres. I estem parlant de Reims, la capital del cava de França, Quins canvis socials hi ha darrere perquè la gent obrera de tota la vida acabi decantant-se pel vot al Front Nacional. I jo ara t'haig de fer una recomanació a llarg plaç. Vinga, D'aquí poc sí. sortirà una pel·lícula que es diu Història d'un violí, Història d'un violí. que és la història autèntica del violí que el Goebbels va regalar a una violinista japonesa, un Stradivarius li va regalar. Ah, carai. Però la violinista japonesa no ho podia tocar, perquè no li responia. I llavors hi ha com una espècie de llegenda que diu Sí. que com que el Goebbels se'l va fer seu de la manera que se'l va fer, Sí. matant el propietari, que era jueu, Evidentment. doncs el violí es rebel·lava. Carai. I la noia, l'artista japonesa que va rebre el violí, que era una gran intèrprete, Sí. que ja tocava en la Simfònica de Viena, però que a partir de que va rebre el violí No va ser capaç va anar de tocar-lo. depressió en depressió i va tenir que deixar-ho. Oi, pobre. Ostres. Carai. I aquesta em crida molt l'atenció, Bueno, doncs prenem nota, a veure si la podem fer pel Cineclub un dia d'aquests. bueno, però ja et dic que això encara és a llarg plaç perquè encara no s'ha estrenat ni molt menys. No s'estrena encara. Està en fase de muntatge i de postproducció, que es diu. Molt bé. Però té molt bona pinta, Doncs quan surti ja estarem al cas. té molt bona pinta, molt bona. Bueno, ara que parlem de violins, havíem de parlar de Ennio Morricone, no?, que hem dit abans. Ennio Morricone. Hem fet una pel·lícula al Cineclub sobre l'Ennio Morricone, que era una meravella, Sí, una sí. absoluta meravella. Em consta, però no he pogut anar a veure. Doncs Em està consta- molt em bé, consta, però no he pogut perquè anar a veure. mai de primera mà pots veure com un compositor de música de cinema com el Morricone, que pràcticament és un compositor de música clàssica, Sí. perquè passarà a la història segurament d'aquí uns anys. No, moltes peces seves són clàssiques. Són ja. clàssiques ja. Són per fer en gran format d'orquestra. I com explica ell com composava, i això que dèiem, no?, que a vegades la música va a favor de la pel·lícula, i la seva manera de fer, del Morricone, era aquesta. Era mirar la pel·lícula i veure quina música li anava més bé a la pel·lícula. No la música que ell volia fer, ni la música que li semblava que podria lluir més. No, la música que li anava bé a aquella pel·lícula. La feia pràcticament a mida. Pràcticament. Hi ha un compositor que també de cinema clàssic, evidentment. Els oients ens perdonaran que parlem de cinema clàssic, però és que és el cinema clàssic. és el cinema clàssic, és el Micro Rosa, Ah, sí. que també era un fantàstic compositor, i el Dimitri Tiomkin. Dos compositors tipus Ennio Morricone Sí. que escrivien la música per les pel·lícules i l'adaptaven a l'opció de la pel·lícula, i quan tocaven aquella música a la pel·lícula és perquè feia falta, Clar. perquè t'indicava alguna cosa, perquè volia ressaltar alguna cosa. Perquè es necessitava. I les pel·lícules, hi ha pel·lícules que sense la música no funcionarien. Jo ara em ve al cap una pel·lícula, que tu diràs, és una bestiesa, però una pel·lícula que no funcionaria sense la música que tenia és l'Èxodo, de l'Otto Preminger. Ah. I això que moltes vegades la partitura, dos o tres vegades està mal col·locada, però per les escenes èpiques, aquella música Funciona com ha de funcionar. funciona com ha de funcionar, és com un engranatge de rellotge suís. Sí, no, ara aquesta ja fa molts anys Ara que no es la pot vaig veure, parlar, no es pot Èxodo. parlar de l'Èxodo, Fa molts anys que la vaig veure. perquè és la del Paul políticament Newman, és no? incorrecte. Sí, Paul Newman, Eva Marisseny, Eva Marisseny. el Salmineo, i aquesta pel·lícula jo sempre explico que té una seqüència que a mi sempre la recordo, que és que el que estava casat amb aquella Kennedy, com es deia? Sí, amb una cosina Kennedy. Amb una cosina de la família Kennedy, Sí, va, un actor. Un actor anglès. Un actor anglès que estava casat amb una... Sí, sí. Ah, ja sé què vols dir, ara no me'n recordo. Jo tampoc me'n recordo, però que fa d'oficial anglès. Sí. I llavors, en un moment donat, el cotxe que ell va es para, perquè Sí. hi ha un comboi de Sí. jueus disfressats Sí. que es torben el pas. Sí, I ell baixa, i el Paul Newman, que és un jueu disfressat, és el jefe dels jueus disfressats, se li acosta allà i parlen, i l'inglès li diu:
és que jo els jueus els veig d'una hora lluny. I el Paul Newman se li acosta i diu, tinc una brossa aquí a l'ull? I a més la bona no pot... No, diu, no, vostè no té cap brossa. I després quan a l'anglès li explica amb el seu cap es pixa de riure perquè ja veu que li ha pres el pèl. Que ha fotut la pota per tot arreu. Però aquesta seqüència també és memorable. Molt memorable. És d'aquelles que trenquen una mica la rigorositat argumental de l'Èxodo. Sí, el dramatisme. El dramatisme, en si, vull dir, és una pel·lícula amb una càrrega dramàtica important. Un contrapunt. I no sé fins a quin punt ara la rebutgen i per què la rebutgen, perquè tampoc era una pel·lícula antiàrab. No, jo no... Parlava del 48, de com es va formar l'estat jueu. Sí, no la recordo ara mateix. No la recordo com una pel·lícula especialment polèmica ni política. Hi ha alguna seqüència dura, com és quan els àrabs fan alguna incursió que maten a la noia aquella tan joveneta, però que és una acció purament de guerra, de guerrilles. No comporta implícitament un comportament malèvol d'aquella societat que ha fet allò. M'entens? Però també la recordo com una gran pel·lícula, l'Èxodus. No l'Èxodus, l'Èxodo. Perquè després, si poses al Google Èxodus, segurament et rematarà a la moderna aquesta que han fet ara de Diòcesis Reyes o una cosa així, em sembla que es diu. Que clar, vull dir, com que tampoc. Res a veure. Bueno, hem acabat parlant de la creació de l'estat d'Israel, no? Venim de Wyoming a la creació de l'estat d'Israel, però Wyoming, el gran Wyoming de veritat, no que surt per la tele aquí. Perquè tenim el temps limitat, si no, amb el Jaume Felipe podíem estar parlant de cinema... Bueno, segur que saltaríem d'un tema a l'altre, però avui deixem-ho. Avui està bé. Avui està bé. Si no, no s'enfaden. No, més que res pel temps. I aleshores, més que res, la propera, quina? Bueno, teníem aquí pendent amb el Jaume a petició seva que teníem que comentar l'home que va matar Liberty Valance, del John Ford. Però com que és un altre western, podríem posar un entremig. Podríem posar un entremig. Voleu fer aquesta de Tadeo Jones? Podem comentar és la de Tadeo Jones. Del Tadeo Jones, perquè encara que no la feu al Kubrick, suposo que programant donarà voltes por ahí, encara es pot veure. A més, hi ha algunes coses guapes que comentar d'aquesta pel·lícula. Una de les coses, i l'adavantem, és que és una producció netament, o quasi netament catalana, Sí, bueno, de fet l'estudi original és de València. Sí, bueno. És de València, però hi ha molta gent catalana, molta col·laboració catalana. Molta col·laboració catalana. I que demostra que per fer grans pel·lícules de dibuixos o d'això que se'n diu ara, diguéssim, d'animació, no fa falta que la faci el Disney. No, que va. Aquesta és un producte més que digne i que el Disney mateix ho deixa filmar. Ho deixem aquí. Ja en parlarem la propera. Per tant, Jaume, Felipe, Jaume Font, gràcies per tot, per les vostres indicacions cinèfiles, i bueno, és un plaer com sempre tenir-vos. Avui demanar poder disculpes perquè poder sigut una mica molt tècnic. Bueno, no, jo crec que tothom que l'escolti pot seguir-ho bé. Dintre del context això ho seguiran bé. Oients, aneu-nos seguint, que necessitem que ens escolteu. Això. Gràcies. Fins a la propera. Molt bé, gràcies per tot. A la propera. Ona Villa, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onavitlles.cat.